Benvinguts, doncs, a la tercera edició dels Quaderns dels Mercats, una sessió que, com us anunciava, s'ocuparà essencialment de totes aquelles qüestions relacionades amb les eines existents per millorar la presència digital d'una parada de mercat. Durant tota aquesta sessió estaré jo acompanyant-vos. Soc l'Anna Serrano Coll, soc periodista, especialista en comunicació, per tant, i m'ocupo d'ajudar empreses i també una important vessant formativa a través de la universitat i a través d'aquests espais per poder difondre aquestes estratègies de forma al màxim de planera. Comencem, doncs. Els que vareu assistir a l'anterior sessió ja sabreu que tota acció des del punt de vista del màrqueting ha d'estar referenciada per un full de ruta. Aquest full de ruta, al final, és el pla de màrqueting digital. I és convenient que tots l'analitzem i és convenient que el punt de partida per totes les nostres accions de difusió i de comunicació se centri en aquest pla de màrqueting, perquè això ens ajudarà, en primer lloc, a saber a qui estem parlant, en segon lloc, a saber quins objectius estem cercant en aquell espai, quins objectius podem estar cercant a les xarxes socials, quins objectius podem estar cercant a través d'una pàgina web, quins objectius podem estar cercant a través d'apps que poden existir. Per tant, hem de tenir en compte això, eh? El punt de partida de tota estratègia de comunicació és el nostre pla de màrqueting digital. A mi sempre m'agrada explicar que un pla de màrqueting digital té sentit quan respon a una pregunta essencial, una pregunta que el que persegueix és intentar simplificar l'elaboració d'aquest pla de màrqueting per tots nosaltres. És qui comunica què, cap a qui i amb quin objectiu, a través de quin canal. El qui comunica som nosaltres. Hem de reflexionar sobre la nostra identitat en el món digital, de com la nostra proposta de valor, el motiu per al qual ens trien, es trasllada al món digital. Cap aquí hem de focalitzar-nos, i aquí entrarem de seguida una mica més en profunditat, eh? Ens hem de focalitzar cap a la nostra clientela i entendre que aquesta clientela respon a unes particularitats sociodemogràfiques, ho podem anomenar així, eh? Però que aquestes particularitats sociodemogràfiques ens ajuden a entendre quina necessitat estem cobrint respecte a l'acció de compra que realitzen cap a nosaltres, eh? Per tant, quan tenim analitzat el qui som, com ens comuniquem, per tant, cap a qui, com és aquesta audiència cap a la que ens comuniquem, entrarem a abordar la qüestió dels objectius. Estem perseguint disposar dels seus contactes per poder-nos comunicar, per exemple, directament a través d'un WhatsApp? Estem perseguint que ens localitzin, que ens trobin, estem perseguint que reconeguin la nostra marca també en el món digital i, per tant, desencadenar una cadena de confiança. Quan estem definint el qui comunica amb nosaltres, el cap aquí i amb quin objectiu, de qui se'n desprendrà, a través de quin canal seleccionarem els canals en els quals hem d'estar presents d'acord amb aquests principis i ja què és el que comuniquem. Per tant, tenint clar tot això, sempre és molt, molt més fàcil poder executar i poder emprendre una estratègia de comunicació digital. Ja us deia, eh? Aprofundiríem un palet més en tot el que és la construcció d'aquell comprador, d'aquella persona a la qual ens comuniquem o cap a la qual ens comuniquem, tant en l'offline, tant en el món físic normal, com en el món online, a través de xarxes socials, a través del nostre, perdoneu, el nostre perfil a una pàgina web, a través d'aplicacions com Google My Business. Per tant, hem d'entendre com és aquesta clientela. Sovint, i això és a causa de com va eclosionar tot el món digital, un pot tenir la percepció de que gràcies al món digital s'està comunicant cap a tothom, s'està comunicant globalment. Però us haig de dir que des del punt de vista tècnic nostre, que nosaltres estem treballant diàriament amb això, la percepció és una altra. I la percepció és que gràcies a la irrupció de l'internet 3.0, del món de les comunicacions entre les persones,
el gran pes que han assolit les xarxes socials, això de que ens estem comunicant globalment, tot i que tecnològicament és cert, a la pràctica no és així. La nostra audiència potencial és la nostra clientela. I la nostra clientela real o la clientela potencial moltes vegades se circumscriu a un component de geolocalització, de proximitat, que és molt important. Des de que Google va posar en marxa l'expressió aquesta de cercar una qüestió a prop, que moltes vegades, si us hi fixeu, ja ens apareix aquesta expressió, cercar això, i automàticament ens pregunta a través de l'escriptura automàtica. Possiblement voldràs afegir-hi un a prop. Aquest component, aquesta autoescriptura de la prop, cada any es va multiplicant per dos. O sigui, que el component de proximitat guanya en terç cada any que passa en la història d'internet. Per tant, totes les qüestions relatives a la caracterització, al com és la nostra audiència, al com és la nostra clientela, les hem de tenir molt presents. Les seves caracteritzacions geogràfiques, les seves caracteritzacions d'edat, a on treballa, quin és el gènere predominant de la nostra audiència. Tot això ens ajudarà a que quan estem desenvolupant continguts, quan estem generant missatges, ens sigui molt més fàcil adequar el nostre missatge. Després hi ha una altra qüestió que també és important. El trasllat del món físic convencional i normal d'un conjunt de perfils que després en el món digital també els podem trobar. Estem parlant dels influenciadors, aquelles persones, l'opinió dels quals genera molta més acció que la d'una persona qualsevol. Generalment són influenciadors de proximitat, persones reconegudes en el context geogràfic en el qual ens movem, o influenciadors en matèria, persones reconegudes per la seva professionalitat en el context geogràfic en el qual ens estem movent. Estic parlant, per exemple, de que quan estem parlant, quan ens referim i quan estem difonent productes alimentaris, un influenciador pot ser un restaurador, un influenciador pot ser un productor a proximitat. Prescriptors, la nostra clientela, i quan estem parlant de xarxes socials, farem un especial èmfasi en el pes que té la prescripció. Què és una prescripció? Una prescripció és una recomanació. Quins avantatges té la prescripció en el món digital? Doncs que una prescripció en el passat, en el món offline, en el món físic, és una recomanació de boca a orella. Quan traslladem això en el món digital, una recomanació, una prescripció, és difosa amb cert component massiu cap a tota la nostra clientela i persones que poden estar en contacte amb aquesta clientela. És molt important que ho tinguem en compte, això. En el procés estricte ja de vinculació amb el producte, de relació directa amb l'acte de compra, tenim la persona decisora, aquella que pren la decisió sobre quin producte, quina parada, quin negoci és el triat per realitzar aquella acció de compra, la persona compradora, aquella persona que està pagant, realitzant l'acció de la transacció econòmica, i en darrer terme l'usuari. Pot passar, és freqüent de fet, que decisor, comprador i usuari puguin ser la mateixa persona, però també pot passar que siguin persones diferents. Per tant, hem de tenir en compte tot això quan estem definint el nostre pla de comunicació, la nostra estratègia de comunicació en el món digital. Hem d'intentar posar una cara a aquella persona que pugui estar llegint el nostre missatge, que es pugui estar connectant a la nostra pàgina web. Aquest esforç de caracteritzar, veure com és aquesta persona, ens ajudarà a nosaltres com a emissors a comunicar-nos molt millor, perquè coneixerem quina necessitat li estem cobrint amb la nostra proposta de valor singular.
Dit tot això, entrem en el món dels canals. Ja en la darrera sessió, en l'anterior sessió, vàrem estar aprofundint sobre mitjans propis, que són aquests mitjans que constitueixen l'aparador digital de la marca. Estem parlant essencialment de pàgines web. Els mitjans guanyats, a dins dels quals hi col·locaríem també els mitjans socials, les xarxes socials, que són aquells espais d'interrelació entre persones. Fixeu-vos que els mitjans socials són una petita part dins dels mitjans guanyats. Mitjà guanyat, per exemple, pot ser també quan un mitjà de comunicació digital, quan la pàgina web o el perfil d'una institució de proximitat ens està fent una menció o està compartint una publicació nostra o una fotografia nostra. Aquests són mitjans guanyats. Per què? Perquè no són de la nostra propietat, però són espais que estem ocupant en el món digital. I en darrer terme, els mitjans pagats, que són aquells espais per als quals, per estar-hi present, hem de fer una aportació econòmica. Hi ha diferents modalitats. Una de les modalitats seria el pagar per cadascuna de les impressions, per cada vegada que algú veu alguna cosa. Una altra modalitat és pagar per cadascuna de les accions. O sigui, que quan algú està fent clic de vull aquest producte, és quan hi ha la transacció econòmica, no només amb la visualització. Això són modalitats diferents de mitjans pagats en el món digital. Anirem per pas i veurem diferents eines que són importants i que des de l'equip hem considerat que seria molt interessant que les poguéssiu valorar com a espais on desenvolupar la vostra estratègia digital. Comencem amb la missatgeria instantània, comencem essencialment amb el WhatsApp. Estem de ben segurs que aquest entorn, aquesta tecnologia, és una tecnologia que tant sigui per parlar amb proveïdors com bé per parlar amb la clientela, és molt fàcil que ja l'esteu fent servir. A l'hora de parlar de WhatsApp, hem de parlar de diferents qüestions que són transcendents. La primera de les qüestions que és transcendent és que és una eina amb una altíssima implantació. Hi ha moltes persones de diferents segments de la població que no consulten pàgines web, que no estan a xarxes socials, però que, per contra, sí que estan fent servir WhatsApp, perquè el WhatsApp és una eina de comunicació instantània en temps real i que permet intercanviar informació de forma molt ràpida. Informació de tot tipus, textos, imatges, vídeos, enllaces, notes de veu i fins i tot fer videoconferències. És una eina, per tant, que ens ajuda a apropar a les persones que estan lluny respecte al lloc on estem nosaltres i també al revés. Nosaltres, quan estem analitzant avui en dia WhatsApp, hi ha diferents elements que penso que són importants que us traslladem. En primer lloc, ens estem adonant que el WhatsApp està substituint en gran mesura el correu electrònic. Hi ha funcions que fa 5 anys, que fa 3 anys estava assumint el correu electrònic i que avui en dia està assumint WhatsApp. Hi ha un altre component que és molt important. Aquest component és que hi ha moltes persones que han assumit que WhatsApp és un sistema de resposta ràpida i això compromet en gran mesura qüestions tan importants per a totes les persones com són la conciliació. Per donar resposta a aquesta qüestió, que no és una qüestió menor, s'ha desenvolupat recentment i es pot instal·lar a tots els telèfons el WhatsApp de negocis, el WhatsApp Business. És un WhatsApp que el que ens permet és, fora d'horaris d'atenció al públic, podem llançar un missatge automàtic per tant, d'informar les persones que s'estan comunicant en aquests horaris amb nosaltres que la seva petició serà atesa en el moment que ens sigui possible. Això ens permet esponjar aquella necessitat de resposta imperiosa que molts clients tenen. Anem per parts. La referència en el món de la missatgeria instantània és WhatsApp, tot i que no podem descartar la irrupció que en els últims anys ha tingut Telegram. Telegram és una aplicació que està en auge. Les funcionalitats de Telegram són diferents a les de WhatsApp. Amb Telegram podem tenir
accés a comunitats d'usuaris, a grups d'informació i fins i tot a robots d'informació. L'eina WhatsApp se circumscriu essencialment a la missatgeria instantània. Quan estem parlant de l'ús d'aquesta tecnologia, i això ens agradarà analitzar-ho amb totes les tecnologies que anirem ressenyant durant aquesta sessió, hem de tenir en compte diferents elements. La inversió WhatsApp, el cost de disposar de WhatsApp és gratis, tant pel WhatsApp normal com per al WhatsApp de negocis. Les dues aplicacions són gratuïtes. Més qüestions. El temps de dedicació, tot i que a priori WhatsApp és una forma de comunicació ràpida i immediata, el gran ús i la gran penetració que té WhatsApp entre tots nosaltres fa que ens siguem molt dependents i que tinguem el que nosaltres en diem tècnicament una alta freqüentació. Significa que l'estem veient moltes vegades i durant molta estona cada dia. Apuntar-vos també que la dificultat tècnica és molt baixa. En general, tots sabem fer servir WhatsApp i quan fem el salt cap al WhatsApp Business, existeix un període de temps de familiarització, disculpeu, vers algunes extensions que ofereix aquesta eina i que no ofereix WhatsApp. Són, per exemple, aquests missatges automàtics als que estàvem fent referència. És, per exemple, la possibilitat de col·locar alguns productes com una graella informativa. A què ens ajuda la missatgeria instantània? Doncs ja ho hem anat apuntant en la preintroducció que hem anat fent. Et permet desenvolupar accions comercials específiques cap a una audiència que pots tenir etiquetada i que pots tenir perfectament identificada en el teu telèfon. És una eina perfecta per resoldre dubtes quan la clientela molt fidelitzada es comunica cap a tu a través de WhatsApp, et pot estar sol·licitant, escolta'm, aquella informació que em vas donar quan estava fent l'acció de compra en el mercat, em pots recordar com anava això exactament? O sigui, una acció que nosaltres anomenaríem acció postvenda. I a més hi ha un altre element que també és important i és que promou la confiança entre les persones perquè en certa manera li estàs obrint un espai en el teu telèfon personal, aquesta és la percepció que té la clientela, i per tant contribueix a la fidelització. Avui en dia la clientela té molts punts de contacte amb l'empresa i el WhatsApp és de les més properes que ens permeten escurçar el cercle de fidelització. Algunes qüestions més a tenir en compte en relació al WhatsApp Business, n'hem apuntat ja algunes, com per exemple aquesta possibilitat d'automatitzar missatges, però n'apuntem alguna altra. Pots tenir el teu WhatsApp Business amb un telèfon fix del teu negoci i conservar d'aquesta manera el telèfon mòbil per al teu WhatsApp personal. Més qüestions? Pots afegir-hi l'adreça i pots afegir el teu correu electrònic i pots afegir un enllaç cap a una pàgina web i pots afegir una galeria de productes. Pots informar sobre els teus horaris d'obertura. En aquest sentit, s'assembla molt a una tecnologia de la qual parlarem al final quan estem apuntant tot allò que fa referència a les apps, que això és la informació vinculada a les fitxes de negoci que apareixen a Google o que apareixen als mapes i que són les fitxes vinculades al Google My Business. En darrer terme, també et permet tenir informació sobre algunes estadístiques d'ús de la teva clientela, les hores i els dies de la setmana, per exemple, que tens un volum més alt de peticions i els moments en els quals tu estàs trigant més temps a respondre. Qüestions importants, val? Amb el WhatsApp hi ha alguns reptes, en general amb tota la missatgeria instantània, que hem de tenir en compte. En primer lloc, el component de la privacitat dels usuaris. Sempre és convenient que per respecte a la privacitat sigui l'usuari, sigui la clientela el que per primera vegada es dirigeixi cap a tu com a empresa a través de WhatsApp. Estarà acceptant d'aquesta manera aquesta comunicació bidireccional. Una altra de les pràctiques que hem de tenir en compte, la importància de no difondre massivament i de forma abusiva missatges molt freqüentment,
perquè tots aquells problemes, totes aquelles qüestions relatives a l'espam, el correu no desitjat que teníem als telèfons, amb el correu electrònic, l'estarem traslladant cap al WhatsApp i estarem cometent l'error de que el nostre usuari sigui identificat, que el nostre telèfon sigui identificat com a emissor d'informació eminentment publicitària. Aquestes de les qüestions que a WhatsApp la clientela genera molt de rebuig. Una altra informació interessant, és important que quan estàs emmagatzemant els contactes a la teva agenda, els emmagatzemis de forma ordenada i sistemàtica i que, per exemple, els puguis atribuir etiquetes, no només el nom i el telèfon, sinó algun element descriptor que després et permeti ajudar a localitzar-lo. Hem d'entendre que amb la irrupció del WhatsApp, amb el gran desplegament de telèfons mòbils, el nostre grup de clients, la nostra clientela, l'emmagatzemem en una base de dades en el nostre telèfon. I, per tant, hem d'establir mecanismes que ens ajudin a gestionar-la, perquè hi pot haver un punt que tinguem tants contactes que no siguem capaços d'identificar-los pertinentment. Per tant, és molt recomanable que fem servir descriptors. Una altra qüestió que també no és estrictament digital, però ja que estem parlant de telèfons mòbils i de missatgeria instantània, no podem deixar de banda la importància de mantenir converses telefòniques. De nou, recordeu al principi que estàvem assenyalant de qui comunica què cap a qui. El cap a qui, quan analitzem alguns segments, alguns grups de la població a la qual ens podem estar dirigint, hem d'entendre que potser hi ha persones que encara centren la seva activitat comunicacional a través de trucades telefòniques. Quan estem fent servir el telèfon fix o el dispositiu mòbil per vendre, hem de tenir en compte que estem establint una comunicació directa. Hem de determinar un guió i un to amable per la comunicació, perquè la nostra veu a través del fil telefònic serà l'identificador de la nostra proposta de marca. Algunes qüestions. La inversió econòmica que hem de fer per poder desenvolupar això és relativament baixa. Amb el progressiu abaratiment dels costos de les línies telefòniques podem realitzar moltes vegades grans volums de trucades telefòniques sense un gran cost. El temps de dedicació, sí, les trucades a través del telèfon poden implicar una dedicació de temps mitjana, tot i que ens pot ajudar a alleugerir aquest temps de dedicació si disposem d'un preguió de quins temes hem d'abordar i de com els hem d'abordar. I ja sabeu que la dificultat tècnica de fer una trucada telefònica és molt baixa. Deixeu que faci èmfasi en la importància de mantenir el to, perquè la nostra veu és l'identificador del nostre negoci. Per què ens pot servir un telèfon? Ens pot servir per rebre comandes, per impulsar una venda, ens pot servir per oferir serveis ampliats a la clientela o per resoldre dubtes. Fixeu-vos que és una miqueta semblant al que tradicionalment ja estem fent a través dels sistemes de missatgeria instantània que estàvem comentant fa un moment. Xarxes socials. Aquest és un gran món i hem de tenir en compte alguns elements que per mi són importants. Les xarxes socials, en primer lloc, hem d'entendre-les com a espais de promoció de la comunitat. Què significa això i per què hi faig tant d'èmfasi? Doncs perquè moltes vegades els negocis estan abusant de les xarxes socials com a espais de venda i no hem de perdre de vista que les xarxes socials són espais d'interrelació entre les persones. Aquest component d'espai d'interrelació entre les persones fa que l'acció de venda, l'acció comercial en si, hagi de passar per força en un segon pla. I el que estem aquí, el que estem fent en aquests espais d'interrelació és construir relacions. Mireu, avui en dia el món digital, el món de l'empresa ha evolucionat fins a un punt en el que hi ha múltiples opcions de compra, múltiples opcions per resoldre una necessitat. I com hi ha tantes opcions i com a vegades el criteri preu
és un element que es desdibuixa per la busca. Moltes empreses han fet de polítiques de preus desdibuixades. Això ha fet que moltes persones siguin, en primer lloc, receloses de les publicitats de productes. I en segon lloc, una cosa que ens interessa molt a tots nosaltres i és que un dels components claus per triar un negoci o un altre és la confiança. La confiança és un dels vectors que nosaltres percebem a dia d'avui que està creixent més i més i més a l'hora de decidir i de tancar vendes. Un altre element és la proximitat, però la proximitat, entenent que aquesta proximitat ens permet refutar i comprovar els nivells de confiança. A l'hora de desenvolupar confiança positiva envers una marca, avui en dia sabem que la recomanació de les persones que tu coneixes, les persones que formen part del teu cercle d'amistats de primer nivell, és un dels elements de transmissió de confiança més important per als negocis. En segon lloc, el segon element que també implica una gran confiança respecte a una marca, respecte a una parada, respecte a un producte, és el mitjà institucional. Confiança positiva, en aquest cas. I en tercer lloc, mitjans institucionals, em refereixo a perfils institucionals i perfils de mitjans. I en tercer lloc, les opinions de persones a les quals no coneixem. És important, per tant, que fixeu-vos en la importància de generar confiança envers les persones de la nostra clientela perquè són el primer pas per arribar i per desencadenar mecanismes d'acceptació cap a persones que no formen part de la nostra clientela. I és aquí on les xarxes socials tenen un paper molt transcendent a partir de les recomanacions. La recomanació, la cerca de recomanacions serà un dels objectius prioritaris que ens marcarem quan desencadenem, quan desenvolupem la nostra acció a xarxes socials. I en aquest sentit, des del punt de vista de la recomanació, les xarxes socials sí que són un mecanisme per desencadenar vendes. Val? Desencadenar vendes en segona fase. Algunes característiques del món de les xarxes socials. Ja ho hem apuntat aquí. Les xarxes socials són l'espai per promoure relació envers les persones consumidores. Són espais de difusió d'informació, de difusió d'idees i de difusió de recomanació. Per tant, són els espais ideals en els quals nosaltres podem transmetre la nostra proposta de valor de marca, el motiu per al qual la nostra clientela ens tria una vegada i es fidelitza. Perquè, d'acord amb aquest principi de com n'és d'important tenir confiança, hem d'entendre que tots aquells mecanismes de venda i de recomanació digital ens han de portar cap a construir una base de clients, no generar vendes. Fer una venda digital és molt més car que aconseguir un client fidelitzat. Per tant, quan estem desenvolupant la nostra acció a xarxes socials, com funcionen com una comunitat, és l'espai en el qual nosaltres expandirem la nostra proposta de valor. Amb tot això, el que us vull transmetre és la importància de que la nostra comunicació, els nostres missatges de les xarxes socials siguin molt equilibrats entre missatges d'idees, missatges de recomanacions, missatges de reflexions, missatges de transmissió de proximitat i de tant en quant sí que aleshores podrem oferir algun producte, oferir algun servei, oferir alguna recomanació orientada a la venda. Estar present a xarxes socials, la inversió és baixíssima. Com estarem pagant per estar presents a xarxes socials? Estarem pagant amb el nostre temps. La inversió de temps a les xarxes socials és la monetització, d'on hem d'extreure aquests ingressos. El temps de dedicació és mitjà. I aquí una de les preguntes habituals. Cada quan haig de publicar? Doncs cada xarxa social funciona en realitat com un
com una mena d'ecosistema, disculpeu-me, però m'agrada moltíssim expressar-ho d'aquesta manera. Un ecosistema en el qual hi ha unes normes no escrites que ens indiquen el que pot comunicar-se allà i el que no pot comunicar-se allà, el que té pes per difondre en aquell espai i el que no tindrà autoritat i no en generarà empatia cap a la nostra audiència. Comunicar el mateix, la mateixa informació, en el mateix moment a totes les xarxes socials és una acció que jo mai recomano. Podem comunicar la mateixa informació? Sí que podem comunicar la mateixa informació al mateix fons, però adaptant-ho a cada xarxa social d'acord amb les seves convencions. El que la comunicació que ens funciona a Instagram, en el mur d'Instagram, no ens funciona a les stories d'Instagram. La comunicació que ens funciona a Facebook no ens funciona a Instagram. I, per tant, nosaltres el que hem de cercar és la informació de fons. Tornem ara al temps de dedicació. D'acord amb aquesta filosofia del que ens funciona a un lloc, no ens funciona a un altre, això també té relació amb cada quan hem de publicar a cada lloc. Com les dues xarxes socials de referència en el món del gran consum són Instagram i Facebook, les recomanacions aniran en aquest sentit. La recomanació, per tant, de cada quan hem de publicar a Instagram, la recomanació és fer-ho pràcticament cada dia. És una xarxa social prou exigent. I la recomanació de quan haig de publicar a Facebook és fer-ho dues o tres vegades per setmana. Si sumem aquesta freqüentació amb la idea de que no hem de col·locar productes sistemàticament, sinó que hem de mirar de construir una comunitat, això posa de manifest la importància de tenir múltiples missatges. I aquell to d'amabilitat que parlàvem de les trucades telefòniques, de les comunicacions a través de WhatsApp, l'hem de mantenir aquí. En aquest sentit, les xarxes socials han de ser l'expositor de la nostra vida social, de la nostra vida social com a negoci, eh? O sigui, ens acaba d'arribar aquest producte. Ara que comencen els dies més freds d'hivern, els productes de referència a l'hivern són aquests. Mireu com estan els camps. Mireu com arriben les embarcacions a port. Fotografies moltes vegades al·legòriques, però que creen un missatge de nosaltres som experts en aquest producte, nosaltres som la referència en això, som la referència en aquest camp, en aquest sector. Per tal de poder mantenir aquest flux d'informació, és important que tinguem en compte qüestions relatives a la qualitat de les imatges, que això també ens implicarà un temps de dedicació, i qüestions relatives a la concordança del missatge. Dit tot això, que igual ens pot semblar una miqueta una tasca complicada, hem d'assenyalar que quan tenim tot això ben assentat, quan ja n'estem segurs, la dificultat tècnica de comunicar tot això és molt baixa, perquè les xarxes socials són interfícies, són espais digitals molt usables, molt orientats a tot tipus d'usuaris de tot tipus de nivell. I, per tant, són espais en els quals fer una publicació és molt fàcil. Moltes vegades ens pregunteu, i és una inquietud absolutament normal en els temps actuals, com puc vendre, d'acord? Direu, jo estic d'acord amb la importància de generar una concordança entre la meva proposta de valor, entre la meva imatge, el disseny de marca, entre el component personal que hi ha darrere de cadascun dels negocis, però les xarxes socials també em poden ajudar a vendre. Sí, et poden ajudar a vendre. I aquí tenim algunes de les claus que nosaltres assenyalem com elements diferenciadors per col·locar productes. Molt bé, anem per parts. A Facebook hi hauria dues formes essencials de generar accions de desencadenament de compra. En primer lloc, el Facebook Market. Disculpeu, el Facebook Market t'ajudarà a comercialitzar productes directament sense necessitat de que tu tinguis una pàgina de negoci. És un espai que Facebook ha dissenyat perquè
particulars i empreses i col·loquin productes. Aquí hi ha una de les qüestions importants, que a mi em fan reflexionar. Facebook Market és un espai comercial obert a tothom i, per tant, la diferenciació de la proposta de valor queda en un tercer pla. O sigui, a Facebook Market, les persones que estan allà consultant un producte et trien d'acord amb el criteri de disponibilitat i preu, però en cap moment valoraran la qualitat de la teva identitat, de la teva proposta de valor. Per ser-hi, doncs, accedim a l'espai de facebook.com/market pertinentment identificats amb el nostre usuari de persona, ja us dic, no de negoci, de persona, i aleshores hi col·loquem allà el producte amb les fotografies o els vídeos que ens pertoquin, una brevíssima descripció i el preu. No és una publicació instantània perquè Facebook ha d'aprovar aquesta publicació, perquè hi ha un seguit de condicionants que impedeixen publicitar, per exemple, productes il·legals, comercialitzar animals vius. Aquest tipus de qüestions Facebook les cuida molt i els seus criteris de publicació sí que són molt acotats. Costa diners? No, no té cap cost. Però el fet de barrejar-s'hi persones particulars i de barrejar-s'hi empreses fa que aquesta plataforma no disposi de cap mecanisme de publicitat per tal de promocionar de forma destacada productes. Heu de tenir en compte, en darrer terme, això que estàvem assenyalant al principi, de que Facebook Market, Marketplace, és un espai destinat a tot tipus d'usuaris i, per tant, el nostre negoci allà no tindrà cap mena d'element diferenciador, formarà altres tipus de productes que no estan vinculats a una idea, aquesta de la proposta de valor, d'allò que ens identifica i el motiu per al qual ens tria la clientela. Estem allà fent vendes, no generant clients. On sí que podem estar generant clients, és a través de la nostra pàgina de negoci, allò que tradicionalment moltes vegades, potser alguns de vosaltres, ho heu sentit anomenar com a fanpage. A la nostra pàgina de negoci, a la nostra pàgina fanpage, és on sí que estem desenvolupant la nostra proposta de valor. I aquesta idea d'anar col·locant elements diferenciadors, elements de trets personals, de trets distintius del nostre negoci aquí, hi té molt de lloc. Per tant, quin tipus de publicacions podem col·locar aquí? Podem col·locar vídeos d'avui s'ha despertat així, així està sortint el sol en el dia d'avui, us estem esperant oberts a la nostra parada. Què més hi podem col·locar aquí? Hi podem col·locar aquí les nostres idees respecte del valor del producte de proximitat, el valor del diàleg en l'acció de compra-venda, aquelles qüestions que ens diferencien respecte a totes les ofertes que existeixen en el món per cobrir la mateixa necessitat que nosaltres. Recordeu, aquest component de la confiança. Alguns trucs per poder estar presents aquí i mantenir les informacions que nosaltres podem estar difonent. Doncs, per exemple, el repàs de les festivitats, el repàs de dites populars, el repàs dels dies mundials dels inicis de tardor, les notícies de proximitat, allò que passa en el nostre territori, allò que passa en el nostre entorn immediat. Altres qüestions, la relació amb el mercat, la relació amb el nostre entorn de barri. Totes aquestes qüestions ens acaben a nosaltres constituint com alguna cosa més que no només comercialitzar productes, que això ho fan molts. Dit això, nosaltres podem fer comercialització de productes a través de Facebook, sí. Com ho fem? En primer lloc, la recomanació és que tinguem la nostra pàgina configurada com un negoci local. Tan bon punt hem fet això, nosaltres podem configurar a través de la pestanya de configuració tenir una botiga. Avui en dia, per tenir una botiga, hem de fer primer una sèrie de passes. La primera de les passes que hem de seguir és identificar
quin tipus de productes estem comercialitzant. En segon lloc, hem d'especificar el botó de comprar a on anirà a parar. Anirà a parar a la nostra pàgina web, si és que en tenim? Anirà a parar a un sistema de missatgeria com el WhatsApp, si és que el tenim habilitat dins del nostre Facebook? No hem de perdre de vista que Facebook i WhatsApp formen part de la mateixa empresa. Per tant, avui en dia ja és possible establir relacions de que els missatges que m'arriben a Facebook per reservar un producte em vagin a parar al WhatsApp. Tot això es fa des de la pestanya de configuració de negocis. Molt bé, tenim configurada la botiga. En el moment que hem configurat la botiga i què hem dit allà, aquella acció que s'ha de desencadenar quan un client faci clic a comprar, nosaltres configurem les nostres galeries de productes. Podem crear col·leccions. Podem crear dins d'aquestes col·leccions productes caracteritzats amb la fotografia, amb el seu preu de referència, amb la seva descripció, incloent-hi vídeos, i fins i tot en el moment que tenim configurats aquests productes, podem activar i desactivar promocions cronològicament, conforme a nosaltres ens vagi bé. A través d'aquest sistema, quan algú estigui visitant la nostra fanpage, veurà les publicacions que nosaltres anem fent i també les galeries de productes i serveis que nosaltres podem estar oferint. Quan carreguem algun producte, quan carreguem alguna publicació, apareixerà en el nostre mur i en els murs, en els fils d'informació també de la nostra clientela, com si estéssim fent una publicació nova. Publicar i activar tot això no té cap cost. És només el temps que nosaltres hi invertim. Això sí, a diferència del Facebook Marketplace, el que ens permet fer una pàgina de negoci és activar publicitat vinculada a moments singulars. Una de les gràcies de la publicitat de Facebook és que pots fer testejos a un cost molt baix durant un temps determinat molt, molt, molt concret i definir a qui t'estàs dirigint. A qui t'estàs dirigint és un dels elements forts tant a Facebook com a Instagram per a les configuracions publicitàries. Estem parlant d'aquella esfera d'accions publicitàries vinculades als mitjans socials. Aquest sí que té un cost. Ja us dic que pot ser un cost molt baix, a partir de 5 euros al dia, cost mínim. Però hi ha un condicionant que a nosaltres ens interessa molt i que és tot aquell condicionant que nosaltres podem definir l'àmbit geogràfic i les particularitats socials i demogràfiques de les persones a les quals nosaltres ens estem dirigint. Podem fer una acció publicitària dirigida explícitament a persones que segueixen parades del mercat. Podem fer una acció publicitària directament sobre persones que en algun moment hagin fet like a alguna de les nostres publicacions. Podem dirigir accions publicitàries a contactes que no són part de la nostra audiència, però que tenen relació amb aquesta audiència de clientela. Per tant, tot i que el retorn en primera instància no serà un gran retorn, la possibilitat de generar accions publicitàries de tant en quant és una qüestió que no podeu descartar i que la podeu valorar sense massa problema. Dit tot això, un dels reptes, tot pinta molt bé, però un dels reptes en el moment que nosaltres posem en marxa una pàgina de Facebook, una fan page, una pàgina de negoci, és la necessitat d'anar-la mantenint. I ja dèiem, cada quant, 2-3 publicacions per setmana per mantenir el push. Possiblement molts de vosaltres esteu pensant, ostres, però és que si Facebook està desapareixent, si tothom està dient que Facebook ja no té pes, que Facebook és una xarxa social que està en retrocés. I la veritat és que quan nosaltres analitzem Facebook com a xarxa social en si, tenint en compte segments poblacionals, sí que és cert que hi ha alguns segments de la població que encara tenen a Facebook molt més que no pas Instagram com a referència. I són persones a partir de 60 anys cap endavant que
tenen WhatsApp, molts poden tenir WhatsApp, no consulten internet, no fan cerques a Google, tampoc estan presents a Instagram i que Facebook és el seu espai d'informació, de relació digital i que s'han acostumat a aquesta xarxa social i que els topalls tecnològics, els topalls d'haver d'aprendre com funciona una altra xarxa social, a vegades són més complicats. Val? Per tant, no descartem de bones a primera Facebook, sinó que fem allò que estàvem assenyalant al principi, d'analitzar com és la nostra audiència, analitzar a qui ens volem dirigir i intentar anar assolint objectius a través de cadascuna de les xarxes socials cap a quin segment de la nostra audiència haguem definit. Instagram. No descartem Instagram d'an aviat. Ho deixàvem per al final. Instagram és una de les xarxes socials que més està creixent. Amb alguns grups d'edat ha assolit un nivell de maduresa i penetració altíssim. Funciona molt bé i genera molta interacció perquè a la gent li resulta molt fàcil fer likes. I hem de tenir en compte per això que Instagram, a diferència de Facebook, és una mica més complicat col·locar productes. És fàcil col·locar productes a Instagram quan tenim Instagram i Facebook interrelacionats. De nou, anem cap a la configuració del Facebook, com us estaves ensenyant abans, que el botó de configuració, aquell engranatge que ens surt, podem configurar-ho tot. Podem interrelacionar Facebook amb WhatsApp, podem interrelacionar Facebook amb Instagram, podem interrelacionar la nostra galeria de la botiga amb els productes que podem etiquetar a les nostres publicacions que fem a través d'Instagram. Dit això, Instagram és un espai comercial de vendre productes? No. Instagram, fins i tot molt més que Facebook, és un espai per difondre la nostra proposta de valor, el motiu per al qual ens trien. Assumit això, també hi podem difondre productes. Com ho podem fer? Doncs podem difondre productes a través dels diferents espais que ens ofereix Instagram, a través del mur, a través de les stories, a través de les difusions en directes. I com ens arribaran aquestes vendes a Instagram? Doncs com a Instagram és més complicat fer clic al botó de comprar, perquè aquest botó de comprar està sempre subjecte a inversió publicitària, les ventes ens arribaran a través de missatges directes. Allò que els joves en diuen el direct message, allò d'aquell avió de paper que apareix en el faldó de la interfície del telèfon mòbil. Ens arribaran a través d'aquest missatge directe, però també fixeu-vos en la transcendència que té la interrelació entre xarxes. Hi ha moltes persones, hi ha molts negocis que estan publicant productes a Instagram i que les vendes i les reserves els arriben a través de WhatsApp. Per què? Aquí tenim un element molt important. Allò que en direm nosaltres, l'omnicanal. La clientela té contacte amb nosaltres a través de diferents canals. No només el terreny físic, sinó que té contacte amb nosaltres a través de xarxes socials, té contacte amb nosaltres a través de trucades telefòniques, té contacte amb nosaltres a través de missatgeria instantània, a través del WhatsApp. I aquesta interrelació omnicanal és un element en auge. I una de les tendències emergents que està assenyalant avui en dia Google és que moltes ventes es poden originar a xarxes socials, però es poden estar tancant a l'espai físic. Aquesta tendència que nosaltres percebíem de que l'espai físic s'estava desdibuixant no és així, perquè l'espai físic amb el component de proximitat, amb el component de comunitat, està en auge en el món digital. I això és un gran motiu de satisfacció i hem d'estar molt contents des del comerç de proximitat perquè això és un estímul per continuar treballant amb aquesta visió omnicanal i estar presents en aquests canals amb seguretat. Costa diners, a veure, ja hem assenyalat, que t'ajuda a com estar-hi present. En el com estar-hi present, deixeu-me col·locar aquí un asterisc.
Instagram és una xarxa social que gestiona molt bé des de dispositius mòbils, des del telèfon mòbil. Val? Facebook és una xarxa social que, tot i que es gestiona bastant bé des dels dispositius mòbils, es gestiona molt millor des d'ordinadors i des de tauletes. Per això, segurament, en el moment que tot l'equip del grup Facebook, que ja us dic, dins del grup Facebook hi ha Facebook, dins del grup Facebook hi ha WhatsApp i també hi ha Instagram, quan el grup Facebook va decidir fer el llançament de botigues online, va triar Facebook, la plataforma Facebook, per poder col·locar la graella de productes. Un dels reptes a Instagram, dic tot això, si Instagram costa diners, ja hem dit que és gratuït, però que podem fer-hi publicitat de la mateixa manera que estàvem assenyalant l'altra xarxa social. El repte a Instagram és el manteniment del flux de comunicació, anar publicant i publicant i publicant, buscant aquesta interrelació, perquè les persones avui en dia visitem moltes més vegades Instagram que Facebook, estadísticament, el gruix de la població, la massa, sense tenir en compte aquests segments que estàvem assenyalant. Dit això, alguns elements que hem de tenir molt presents. La importància de la concordança visual. El Mark Zuckerberg té una frase que a mi m'agrada molt, i és que quan estem a les xarxes socials hem de treballar perquè el nostre dit polze s'aturi. Fixeu-vos en el gest que freqüentment tots fem quan estem comprovant xarxes socials. Estem desplaçant-nos amb el dit polze i quan ens interessa una cosa ens aturem. Per tant, hem de treballar perquè el dit polze s'aturi. I avui en dia que estem rebent constantment inputs, avui en dia que estem rebent una quantitat d'informació eixordadora, en el món de la comunicació, quan rebem massa informació, parlem de soroll informatiu. Les xarxes socials generen molt de soroll informatiu. Què hem d'intentar fer? Doncs que la clientela, de seguida que veu una publicació nostra, la identifiqui com a nostra. Aquesta és una de les claus. I el component important perquè ens identifiqui, són essencialment dos. La concordància visual de la nostra proposta de valor, tenir uns colors corporatius, tenir un llenguatge audiovisual constant que ràpidament s'identifiquin les nostres fotografies a través d'un reclam, a través d'algun element que estigui present en allà, a través d'un estil freqüent. I l'altra part, la composició de les fotografies. Les fotografies han de tenir una bona lluminositat i, a més, han de portar informació orientada a xarxes socials. Fixeu-vos que petita que és la pantalla a través de la qual nosaltres estem consultant les xarxes socials. Per tant, quan en una fotografia que visualitzem amb una mida molt petita i col·loquem molta informació, aquesta informació es perd. I, per tant, és recomanable que per cada fotografia intentem transmetre una idea. Focalitzem-nos visualment un sol element o un sol element enquadrat, enfocat, i de fons n'hi poden haver d'altres, però fixeu-vos en aquesta necessitat que tenim nosaltres de poder captar la informació amb un sol cop d'ull. Una imatge a vegades val més que 1.000 paraules i en les xarxes socials això es compleix com mai havia passat en els diaris i mitjans de comunicació. En darrer terme, quan estem nosaltres difonent a xarxes socials, hem de dialogar, hem de cercar elements d'interacció, hem de cercar elements de construcció de comunitat. Aquestes serien una miqueta les claus, repassades molt ràpidament per estar presents a les xarxes socials com un negoci. Entrem ja en el món de les webs. Moltes vegades, ja m'heu sentit els que heu estat presents a les anteriors sessions, que no tots els negocis han de disposar d'una pàgina web, però que és interessant disposar-ne per concordança, per informar, per divulgar, per uniformitzar la nostra presència digital. És possible que desenvolupem planes web molt, molt, molt senzilles, sense masses complicacions, perquè gràcies a l'evolució tecnològica dels sistemes de construcció de pàgines web, avui en dia nosaltres podem disposar de
tot una galeria, tot una escala, una gradació de complicació, des de la pàgina web més complicada, amb un altíssim volum d'integracions, amb programes secundaris, amb sistemes de login a entorns formatius, val? Fins a entorns senzills en els quals en una única pàgina, en un únic document, hi col·loquem fotografies, ens geolocalitzem, descrivim el nostre negoci i ens presentem nosaltres com a persones. Hem d'entendre, per tant, que les pàgines web són, en el món digital, una mica el mateix que l'aparador de la nostra parada en el món físic. És, com podem explicar claríssimament, un aparador digital. És l'espai en el qual la nostra marca es desenvolupa plenament. Important, concordança entre allò que tenim físicament i allò que tenim digitalment. Hem de cercar aquesta concordança perquè l'usuari que ens visita per primera vegada en el món online, a la nostra pàgina web, i decideix fer el salt i venir a veure la nostra parada en el món físic, en el món offline, percebi aquesta continuïtat, perquè si no percep aquesta continuïtat, es genera frustració i una mala experiència d'usuari i una pèrdua de confiança. Recordeu la importància de la confiança, eh? El cost, segurament, el desenvolupament d'una pàgina web és una de les accions que tenen més cost que un petit negoci pot desenvolupar. Té un cost. Sí, desenvolupar una pàgina web amb diferents subpàgines internes pot estar al voltant dels 600 euros. Ens ho podem fer nosaltres? Sí, però també hem de veure la inversió de temps i de formació que nosaltres invertim com el nostre preu hora per estar desenvolupant això. El temps de dedicació, doncs, pot oscil·lar des del tenir una pàgina web en allà estàtica, que això implicaria un temps de dedicació moderat en un moment concret, fins a anar alimentant aquesta pàgina web amb noves publicacions, amb noves fotografies, que això implicaria, a part d'aquest temps moderat al principi, anar seqüenciant temps de dedicació al llarg del temps. Al igual que us he dit que la missatgeria instantània, que les trucades telefòniques i que les xarxes socials són senzilles, que no requereixen d'una gran formació, només familiaritzar-se amb aquell entorn, amb aquella interfície, les planes web poden ser una mica més complicades. Però no obstant això, cada vegada les tecnologies se simplifiquen més. Ja no és la programació amb aquells codis, sinó que senzillament el que moltes pàgines web t'ofereixen a dia d'avui és anar col·locant contenidors d'imatge, contenidors de text, que després anem nosaltres omplint amb les nostres imatges i amb els nostres textos. Què ens permet una pàgina web? Doncs, per exemple, ens permetria disposar d'un catàleg amb tota la nostra oferta de productes i serveis. També seria un element de confiança, un element de solvència per la nostra imatge de marca, per la nostra proposta de valor. A part, també ens ofereix, ja us he dit que això implica una dedicació sostinguda en el temps, d'anar compartint informació complementària, com ofertes, com promocions, com articles, al llarg del temps i anar eixamplant així la nostra proposta de valor. En general, deixeu-me que us digui que disposar d'una pàgina web fa que sempre sigui molt més fàcil que la clientela ens trobi a partir de Google. Què més? Una pàgina web també és un aparador perfecte per tenir informació visual. Ja sabeu que els usuaris, els internautes avui en dia, de les primeres coses que cerquen quan entren dins d'una pàgina web són fotografies. I les pàgines web són espais perfectes on anar allotjant aquestes galeries de fotografies. A part, també són l'espai ideal per tenir en un únic contenidor tota aquella informació interrelacionada amb el nostre negoci als diferents espais. Des de les dades de contacte fins a la geolocalització, podem integrar-hi mapes i també la informació que anem actualitzant a través de les xarxes socials. Dit això, les pàgines web són segurament, ja us ho deia, la tecnologia més complicada de totes les que hem assenyalat. Hi ha tecnologies molt més complicades, però de totes les que hem assenyalat a nivell d'usuari és
La més complicada implica temps, val? I també implica la necessitat d'anar més enllà del manteniment dels continguts, fer un manteniment tècnic, perquè no hem de perdre de vista que les pàgines web són espais que cal assegurar per no rebre atacs informàtics. Dit tot això, em queda un apunt que veieu aquí baix, al cantó dret al mig. Avui en dia hi ha aplicacions gratuïtes que ens permeten disposar de la nostra pàgina web. De fet, una de les innovacions que hi ha hagut en els darrers 2 o 3 anys és la possibilitat que ens ofereixen a través de Google My Business de desenvolupar els continguts de la nostra pròpia pàgina web autogenerats a partir de la informació de nom, d'usuari, de descripció i les fotografies que anem carregant a la nostra fitxa del Google My Business. Precisament, Google My Business és una de les aplicacions de les quals us voldria parlar en els propers minuts. El món de les apps, ja sabeu que les apps són petits programes que s'instal·len en els nostres dispositius mòbils i que ens permeten fer accions. Les apps poden tenir una part de component com si fos una pàgina web, però també poden estar executant una sèrie de funcionalitats que requereixen o bé estar connectat o quan s'emmagatzema la informació a dins del nostre telèfon mòbil, podem funcionar sense connexió. Aquest espai que desgranem ara aquí no està orientat essencialment, no està orientat al fet que vosaltres desenvolupeu un app per al vostre negoci, en absolut. Són apps que ens ajuden a dinamitzar i ens ajuden a impulsar el nostre negoci a través de programacions alienes a nosaltres. Si nosaltres haguéssim de desenvolupar un app, estaríem parlant d'entorns més similars el que hem assenyalat ara per una pàgina web, que no pas el que anirem ressenyant en els propers minuts. Hi ha sistemes, deixeu-me posar aquí un enllaç entre el punt anterior de les webs i aquest punt en el qual parlem de les apps, de les aplicacions del nostre telèfon mòbil. Existeixen avui tecnologies que ens permeten desenvolupar pàgines web que tinguin l'orientació a ser una app. De fet, una de les recomanacions dels principals gestors web és desenvolupar pàgines web que incloguin funcionalitats pròpies d'apps. Estic parlant, per exemple, de pàgines web que incorporin la possibilitat d'enviar missatges de WhatsApp, d'interrelacionar-se directament amb les xarxes socials, o d'executar trucades. Ara sí, entrem en el món de les apps. N'hi ha de molt tipus. Hi ha milions i milions d'apps. Ens permetreu que fem una preselecció d'algunes tecnologies que ens poden servir en el nostre negoci. Comencem per la primera d'elles. La qüestió dels codis QR. Arrel d'aquesta pandèmia que estem vivint durant aquest any 2020, els codis QR estan vivint un moment d'auge. Els codis QR són sistemes d'ampliació d'informació a través de dispositius personals. Segurament n'heu vist tots a dia d'avui. I els codis QR el que ens permeten és accedir a informació ampliada. Posem un exemple. Nosaltres podem tenir un codi QR al final d'aquesta presentació que ens permeti accedir directament al vídeo o ens permeti accedir directament a la descàrrega d'aquests apunts. Podem disposar d'un codi QR que ens permeti accedir a informació ampliada sobre altres propostes formatives similars a aquests quaderns de mercats. Un codi QR el que fa és executar un ordre en el nostre telèfon. Un codi QR, per exemple, en una parada de mercat, ens podria ajudar a que les persones que són clients emmagatzemessin directament en el seu telèfon el nostre contacte. Quan emmagatzemen el nostre contacte hi pot aparèixer ja el nom, el telèfon, el correu electrònic, la pàgina web i d'aquesta manera facilitaríem molt
que aquestes persones es comuniquessin amb nosaltres, si ho volem, a través de WhatsApp i nosaltres ens poguéssim comunicar com a negocis cap a aquestes persones, perquè el WhatsApp Business per emetre informació cap a les persones és necessari o és molt recomanable que aquestes persones ens tinguin a la seva agenda de contactes. Val? Per tant, tenim aquí ja dues coses que podem fer. Podem accedir a informació ampliada, podem descarregar una fitxa d'un contacte en el nostre telèfon. Quina informació ampliada més podem estar incloent aquí? Podem estar incloent cupons de descompte, podem estar incloent propostes de venda creuada, podem estar incloent la referència a productes que són sota encàrrec, podem estar incloent un calendari dels dies que nosaltres tenim oberts, podem estar incloent una reserva per participar en una reserva que en generi directament al calendari del nostre telèfon, una reserva de temps i un recordatori per participar a un taller. Per tant, els codis QR són petits com microprogrames que ens executen accions. Aquestes accions aniran a més. O sigui, quan parlem d'APPs de pagament, veurem com el QR és una de les tecnologies que es dibuixa com una tecnologia que ens permetrà cada dia fer moltes més coses. Els codis QR són tecnologies molt senzilletes que han arribat per quedar-se. Altres tecnologies, les apps de geolocalització. Això que us pot semblar una expressió molt complicada, ens permet parlar d'aquelles apps que estan vinculades a un mapa, no? Aquelles apps que estan vinculades a quan tu estàs fent una cerca, aquell component de a prop, moltes vegades els resultats apareixen directament al damunt d'un mapa. L'app de geolocalització de referència és Google My Business, però no podem descartar d'altres que també existeixen, que són Bing Places o també Apple Maps. Aquesta darrera és la que funciona per defecte en tots els dispositius de tipus iPhone, sempre i quan no hagis descarregat els maps de Google. I l'altra que hem citat, el Bing Places, és la que funciona per defecte en tot l'entorn de Microsoft. Vinculada a aquella idea que us assenyalava al principi de la sessió, de que estan augmentant de forma exponencial i de forma molt significativa totes les cerques a prop, hem de pensar que la clientela pot estar accedint a la nostra fitxa de negoci quan accedeix a un buscador en el seu telèfon, en el seu ordinador, accedeix a un sistema de mapes, a un programa de mapes en el seu telèfon o en el seu ordinador i cerca tant productes com marques com models de negoci. Què significa? És això que us apunto aquí al final d'aquesta caixeta. Els sistemes de geolocalització estan responent quan algú està buscant productes, menjar a prop, flors a prop. També estan responent quan estan buscant el nom de negocis, cafeteria, restaurant a prop, floristeria a prop. I també quan estan buscant el nom d'un negoci, el nom del restaurant, el nom de la floristeria. A mesura que passa el temps i a mesura que es van integrant més i més tecnologies en aquests dispositius mòbils que tenim, aquestes apps de geolocalització estan oferint cada vegada més informació ampliada. Com per exemple, en funció de la teva hora, et poden estar informant de si està obert o tancat, de si falta molt per obrir o falta molt per tancar. Si estàs executant un mapa, et pot estar informant de que alerta, quan arribis al negoci que estàs buscant, faltarà molt poca estona perquè tanqui. També et poden estar informant de que alerta, quan tu arribis allà,
serà l'hora en la que hi ha més gent durant tot el dia. Perquè a través d'aquells permisos de geolocalització que nosaltres atorguem als telèfons, estem informant aquestes apps de geolocalització sobre quan s'acumulen persones en un punt. És la mateixa tecnologia, juntament amb altres aplicacions com el Bluetooth, que estan fent servir aplicacions com, per exemple, el radar Covid, que en els últims mesos, malauradament, ha estat d'actualitat. Aleshores, tingueu en compte això. Les apps de geolocalització, més enllà d'oferir-te informació sobre quin és el negoci, segons la teva consulta que està més a prop, quanta estona trigaràs caminant a arribar-hi, quins enllaços de transport públic necessites per arribar allà, a part de tot això, està cada vegada integrant més informació. Deixeu-me dir-vos una cosa, fem un pas enrere. Hi ha moltes apps de geolocalització que encara que tu no t'hagis donat d'alta, tu estàs present allà. Perquè, per exemple, en el moment que aquestes dues de referència que us he donat, el Bing Places i el Google My Business, es posen en marxa, descarreguen informació antiga que pot estar allotjada a aquelles... Us en recordeu d'aquells llibrets tan divertits de les pàgines grogues de fa tants anys? Doncs, en realitat, les pàgines grogues d'avui en dia són els nostres telèfons mòbils. I molta d'aquesta informació ha anat a parar de forma automatitzada en aquestes apps de geolocalització i, per tant, és molt probable que el nostre negoci, encara que no l'haguem donat d'alta, estigui ja carregada la seva informació en aquestes apps de geolocalització. I encara més, és possible que la nostra pròpia clientela hagi carregat i enriquit la informació que apareix sobre el negoci en aquestes apps de geolocalització. La recomanació que jo us haig de fer és que busqueu el vostre negoci en aquestes apps i que si us apareix la frase de "ets tu el propietari d'aquest negoci, registra'l", facis clic aquí, perquè això significarà que no està verificada aquesta informació i que d'aquesta manera tu podràs verificar el teu número de telèfon, la teva ubicació exacta, els teus horaris d'obertura, el teu calendari anual d'obertura i no només això, podràs carregar fotografies, podràs respondre a les valoracions, podràs estar al costat de la teva clientela també aquí. Una novetat d'aquest any vinculada a aquestes apps. Darrerament estan permetent que el propietari gestor d'aquelles fitxes de producte, d'aquelles fitxes de negoci, carregui productes, carregui promocions i carregui informacions com petits bitllets informatius. Això només ho pots fer quan tens el perfil verificat. I com us deia fa un segon, hi ha un pas intermig entre aquestes fitxes de negoci, entre aquestes pàgines grogues i el disposar una pàgina web programada. Hi ha un pas intermig, que és la construcció d'un site a través de les tecnologies que agafen la informació de la teva fitxa de negoci de Google My Business i et generen automàticament una pàgina de negoci. Una altra qüestió, una altra app. Hem abordat tota la relativa als codis QR, hem abordat tot allò relatiu a les apps de geolocalització i anem ara molt ràpid a abordar les apps de pagament. Hi ha una gran incertesa avui en dia al voltant de què podem fer i què no podem fer en els nostres negocis físics a través d'una tecnologia que té una grandíssima implantació, que és el Bizum o el PayPal. Avui en dia, aquestes tecnologies, deixeu-m'ho dir clarament, no estan habilitades, almenys això era així aquest matí a primera hora, per poder fer pagaments a negocis físics. Pots fer pagaments en entorn digital. Un negoci físic pot fer el lliurament de cupons a la seva clientela fruit d'un premi, fruit d'un concurs, a través de Bizum, o sigui, pot lliurar diners. Però un negoci físic en el seu establiment, val, no pot rebre diners a partir de Bizum.
Fem un asterisc. Per què he dit això d'aquest matí a primera hora? Doncs perquè durant el mes d'agost es va implantar a una cadena de botigues físiques i de forma experimental el sistema Bizum de pagament a botigues físiques. L'empresa Bizum va comunicar en el seu moment que durant el darrer trimestre de 2020 això s'extendria a totes les botigues físiques i, per tant, estem a l'espera del desenvolupament d'aquesta tecnologia. Què en sabem? Sabem que a dia d'avui el sistema de pagament a través de Bizum a les botigues físiques probablement anirà vinculat a la generació de codis QR. Fixeu-vos, amb el que us deia abans, que els codis QR han arribat per quedar-se. Doncs possiblement tindrem això, que nosaltres podem executar un pagament a una botiga física a través de la generació d'un codi QR amb el nostre dispositiu mòbil o la nostra tauleta en el negoci i el client ens pagarà fent la lectura d'aquest codi QR. Però jo us dic, ahir a última hora, avui a primera hora del matí, això no estava habilitat per als negocis físics. Possiblement ja han avisat que durant el darrer trimestre, durant els últims mesos d'aquest any, això s'acabarà implantant. Per tant, estiguem a la guai i si siguem receptius respecte a aquesta novetat que s'està ja albirant a molt curt, molt curt termini. El sistema de Bizum, per als que no ho coneixeu, és una transferència automàtica a través de mitjans digitals des del compte corrent del client cap al compte corrent del negoci. Quan funcioni, funcionarà així. És substitutiu de la targeta de crèdit. Més qüestions. Els chatbots. Ens pot semblar un element de ciència-ficció, però els chatbots, al igual que ha passat en totes les tecnologies digitals, van aparèixer sent sistemes molt cars, molt difícils de desenvolupar i a dia d'avui totes aquestes tecnologies estan arribant a tots nosaltres. I existeixen, per exemple, sistemes programables de chatbot molt senzills, molt bàsics, que funcionen a l'entorn Facebook i a l'entorn WhatsApp Business, a través de respostes automàtiques. Deixeu-me explicar-vos una cosa. Per què es desenvolupen els chatbots? Els chatbots es desenvolupen perquè la gran empresa no té la capacitat que té el negoci de proximitat, el negoci que és capaç de posar nom i cognom ràpidament al seu client per comunicar-se a través de diàleg. Una gran empresa, per poder disposar de la capacitat que vosaltres, negoci de proximitat, teniu a l'hora de parlar amb la vostra clientela, hauria de tenir una d'aquestes figures que en diem community manager a cada mercat, un community manager a cada barri, un community manager a cada poble. Això per ells és impossible. Com per ells és impossible, la gran empresa ha invertit molts diners en desenvolupar sistemes de chatbot. Aquests chatbots que estan desenvolupant les grans empreses i que ara són, o fins fa uns anys, eren tecnologies molt cares, molt difícils de desenvolupar, s'estan popularitzant i la seva programació s'està simplificant. Què és un chatbot? Un chatbot és un mecanisme que obre un bitllet de diàleg, obre com un sistema de missatgeria instantània cap a qualsevol client que es connecta amb un sistema tecnològic nostre. Pot ser la nostra pàgina de Facebook, pot ser la nostra pàgina de web, pot ser el nostre WhatsApp. Val? Aleshores, a través d'uns missatges, un flux de comunicació automatitzat, aquest chatbot pot estar orientant a la clientela cap a aquella informació que està buscant. Sé que molts de vosaltres sou altament recelosos al voltant d'aquestes tecnologies, que teniu la sensació que és com una d'aquelles trucades telefòniques que feu i que un robot us va atenent fins que arribeu finalment a dir vull parlar amb un operador o una operadora.
No, un chatbot el que ha de fer és agilitzar els sistemes de comunicació. És a dir, informar, per exemple, dels horaris quan algú ens consulta, quan algú ens contacta a nosaltres, fora d'hores, ni informar de que en aquest moment el nostre negoci no està disponible perquè el nostre horari és aquests dies, d'aquesta hora, aquesta altra hora. Hem rebut correctament el teu missatge, et contactem demà a primera hora del matí, no ho dubtis. Un chatbot ens pot estar ajudant a dividir les trucades o dividir les interaccions que ens poden venir fruit de diferents necessitats. Si tens gràcies per contactar-me. Si tens alguna pregunta relativa als plats cuinats d'aquest divendres, em pots trucar a aquest número de telèfon. Si tens alguna pregunta relativa a les ofertes de bacallà, truca'm ara mateix aquí, val? Si és que són dues persones diferents que s'ocupen d'aquestes dues línies d'activitat. Hem de tenir en compte que un chatbot no pot ser intrusiu, no ens pot eternitzar i ha d'estar orientat a aquelles preguntes que més freqüentment ens estan arribant. Probablement els chatbots, al igual que he assenyat els QR, són tecnologies que han arribat aquí per quedar-se. Ja en darrer terme, els elements de disseny. Quan hem estat parlant de xarxes socials, ja us he avançat que totes les qüestions relatives a com ens identifica la nostra clientela ràpid, com fem que en la navegació s'aturi el dit polze per estar llegint allò o estar veient aquella fotografia que el meu negoci està oferint, per poder crear una uniformització i que ens reconeguin ben ràpidament, sí que és necessari disposar freqüentment d'aquestes eines d'informació per poder arribar a generar una identitat. Hi ha moltes eines de comunicació que són necessàries, que són imprescindibles, que ens poden estar funcionant. En cito algunes. Canvas, Viva Video, Lighthouse, són algunes eines de comunicació avançades que a dia d'avui ens estan millorant la comunicació i estan millorant el nostre missatge. Per part nostra, dir-vos que poca cosa més. Veig una mà aixecada. Si us sembla, permetré la intervenció de Sílvia Recasens. Hola, molt, molt bon dia. Veig que el micròfon s'ha aturat. Si et sembla, totes les persones espectadores d'aquesta sessió disposen d'un chat, a part de la possibilitat d'activar el micròfon, que m'ho podeu sol·licitar, per fer qualsevol intervenció. A mi poca cosa més em queda per dir-vos. Senzillament intentar transmetre aquesta idea de que els mitjans de comunicació digitals avui en dia són una eina que, tal com ha evolucionat la tecnologia, ens permeten a nosaltres difondre'ns de forma molt més òbvia. Són mitjans de comunicació digital que s'entenen en clau de proximitat i que en cap moment digitalitzaran el vostre producte i que en cap moment estaran i que en cap moment estaran substituint el vostre paper offline, o sigui, el vostre paper en el món físic. El vostre producte, el vostre servei no es pot digitalitzar, però sí que podeu participar en la digitalització de les formes de comunicació, perquè la vostra clientela és allà i la vostra clientela us està esperant. Per tant, no perdeu de vista aquesta oportunitat que s'obre davant tots vosaltres. És una eina que, en la qual són espais digitals en la qual la vostra clientela us està esperant. Participeu-hi, dialogueu, interrelacioneu, perquè estareu fent en el món digital allò que ja esteu fent en el món físic, que és generar una comunitat
al voltant de la vostra parada, al voltant del vostre negoci, al voltant del mercat, del barri o de la població en la qual esteu ubicats. Per part nostra, no queda res més a afegir. Si tinguéssiu alguna consulta, si tinguéssiu alguna apreciació, no dubteu en fer-nos-la arribar. Sapigueu que aquesta presentació estarà disponible a l'entorn digital habilitat per tal de poder descarregar tots els quaderns de formació, els quaderns escrits, però també poder descarregar i tornar a consultar aquesta presentació. Sense més a afegir, si us sembla, m'acomiado de tots vosaltres amb l'oportunitat en el futur de poder tornar a estar compartint aquest espai, sigui virtual, sigui presencial, i poder compartir totes les actualitzacions i totes les informacions relatives al món digital i a les eines digitals que ens permeten disposar de millors estratègies de negoci. Fins aquí, res més, moltíssimes gràcies i que passeu un excel·lent dia i una excel·lent setmana.